Hola a tothom! Hola, nens i nenes! Avui us porto un conte que us farà pensar una mica. És un conte que parla de atenció a la paraula, que és una mica complicada, discriminació. Molt llarga, oi? Bé, no és una paraula bonica, És una paraula que, malauradament, la sentim més d'una vegada, més de dos i més de tres, perquè hi ha moltes persones que discriminen a altres persones per com són, per si són altes, per si són baixetes, per si porten una roba que és així o una roba que és aixàs, perquè els sembla que són diferents dels altres. I potser els que són diferents són ells. Potser aquestes diferències que tenim, que si els cabells, que si la roba, no són coses lletges. I potser el que és més lleig és el que s'amaga a dins nostre. O no? Oi que tinc raó? Doncs tot això ho vaig pensar l'altre dia anant a caminar quan vaig conèixer el meu amic Romuald. Romuald, quin nom! L'havíeu sentit alguna vegada, aquest nom? Jo tampoc. Doncs, sabeu qui és en Romuald? Un corb. El voleu conèixer? Està aquí amagat a dins de la meva maleta dels contes. Romuald! Ei, estàs aquí dormint? Ah, ja l'he trobat. Està aquí. Doncs en Romuald em va explicar una història de corbs. Està content, ha sortit de la maleta. Com estàs, Romuald? Saluda els nens. Saluda més fort als nens que no t'han sentit amb aquesta veu de corb que tens. A veure, saluda fort. Molt bé. Ara sí que tens sentit, Romuald. Doncs em va explicar una història de corbs en la que el protagonista no era ell, sinó un amic seu. Un amic seu que era un corb també, però no era com ell. Era diferent. Voleu sentir la història? Doncs bé, per explicar la història no tinc l'amic corb diferent. Tinc algú que també és molt diferent. Però diferent perquè no és com ell, no perquè en realitat tingui alguna cosa estranya. Us el presento. Aquest és el meu amic en Parrot. Parrot, com sabeu, suposo, alguns, vol dir lloro en anglès. Ell no és un corb com en Romuald, és un lloro. Sí, és un lloro que és de molts colors. És el mateix aquest lloro que aquest corb? Tots tenim clar que no. Però a vegades passa que les coses es confonen una mica. I això és el que li va passar a un amic d'en Romuald, que era de colors com el meu amic en Parrot. Preparats? Que comença la història. Us deixo aquí perquè si no, no puc girar les pàgines. Aquí us deixo. A veure. L'he trobat, Romuald? Mireu, aquesta història es diu El corb que era diferent. No sé per què serà això. S'assembla una mica a tu, Parrot? A veure. Diu, un corb virolat, de molts colors, estava assegut a la seva branca de sempre i ajudava el sol a pondre's. El sol s'estava amagant darrere la muntanya. Llavors va adonar-se per primera vegada que els corbs que tenia a la dreta i a l'esquerra estaven com una mica apartats d'ell. Què passa? Va preguntar. Que potser em fa pudor el bec? O és que li he trepitjat les plomes de la cua a algú? Els corbs es van mirar els uns als altres expressivament, així. Però no van pas dir res. Veieu? Aquí hi ha el nostre amic, el corb de colors, i aquí els altres corbs, escampats per les branques de l'arbre. Un tret va espantar a tots els corbs que feien la migdiada. Trasbalsats, van fugir esvolotejant i van buscar-se un altre arbre. Pam! Sortir corrents. Qui no sortiria corrents si sentés un tret? Pam! Oi? A més, estaven tots mig adormits perquè estaven fent la migdiada. Cap d'ells no va prendre mal, però van trigar força estona a refer-se de l'ensurt. I sabeu què van dir? És culpa del virolat! Del virolat, del que era de molts colors. Això li hem d'agrair a ell. És massa llampant, té masses colors. Es van enfadar amb el virolat, amb el corb virolat, perquè es pensaven que la culpa de tot era d'ell.
perquè ell era el que era diferent. Al cap de poc temps, el corb virolat seia tot sol com un mussol a la seva branca. Les seves plomes de coloraines brillaven en el gris d'aquella nit de novembre, cosa que li era d'allò més desagradable. I va provar de semblar, si més no, discret. Passar desapercebut, que ningú es fixés en ell. Però era una mica difícil, oi? Amb aquests colors tan brillants. Aleshores va aparèixer en Romuald, el cap dels corbs, i es va posar al seu costat. Li va dir. El corb virolat va retornar dels seus pensaments tristos, de seguida. Nosaltres, va dir en Romuald, no tenim res en contra teu. Només que no és convenient que estiguis amb nosaltres. No és convenient. Què vols que hi faci jo? Els meus colors són aquests. Soc virolat? I què? Llavors caldrà que et parli més clarament, va dir en Romuald. Has de bellugar les ales i anar-te'n volant. Arrencar el vol, marxar. Però cap a on? Va preguntar el corb virolat. Això és el de menys. Tu marxa. A més, un no pot preocupar-se per tot. Marxa. Oh. I en Romuald va fer fora el corb virolat de l'arbre. Però què s'ha pensat? El món és de tots, no? I els arbres també. Sense dir res, el corb virolat va desplegar les ales i va emprendre el vol rumb cap a un altre lloc. Quan va estar cansat, va aturar-se en una teulada. Bon dia, va dir un colom. Espero que no voldràs quedar-te aquí. I el corb virolat va dir, però per què? És perquè sóc diferent de vosaltres? Oh, i arra, li va dir el colom. De cap manera, només és que per desgràcia la teulada és plena. Però, va dir el corb virolat mirant al seu voltant, encara hi ha lloc per una multitud aquí, i cap molts més ocells, i n'hi caben molts més. Enganya molt, va dir el colom, ja que semblava molt menys cordial i amable ara. En el teu lloc, jo me n'aniria abans que no vinguessin els coloms de seguretat, com si hi hagués coloms policies. Doncs sí. No el volien allà tampoc, pobre corb virolat. I el corb virolat va haver de marxar també d'aquell teulat. Pobret. Ai. Va pensar, per animar-se una mica, tampoc no és gens sana la vida a les teulades, entre xemeneies que treuen fum. En algun lloc algú en voldrà. Va volar cap als boscos verds i espessos. Amb tants arbres, va pensar, segur que n'hi haurà un on m'hi podré posar. Va dirigir-se cap a un avet alt i frondós, com els de Nadal, els avets de Nadal. Què t'hi ha convidat? Va preguntar una veu que xerricava estranyament allà a l'arbre. Jo? On? Per què? Va dir el corb virolat. D'entre el fullam de les branques de l'avet va sortir un ésser plomat, amb una mirada així, severa i profunda. Qui ets? Va preguntar el corb virolat. Una òliba, va dir aquell ésser plomat. I tu? Soc un corb, va dir el corb virolat. Un corb? No tens masses coloraines, tu? Com tothom sap, els corbs són negres. Per això sóc aquí, va dir el corb virolat, sospirant. A casa ja no em volen. Que potser puc compartir aquest arbre tan bonic i espaiós amb tu. Saps? Va dir l'òliba. Jo sóc una òliba molt estranya. M'estimo molt els meus companys ocells, però quan més me'ls estimo és quan no en tinc cap
a prop. Oh, excepcionalment, però, pots quedar-te una nit aquí. Sempre i quan no corrisquegis amb les dents. Jo no en tinc pas de dents, va assegurar el corb. Molt millor, va dir l'òliba. I el corb pirulat va passar la nit a dalt de l'avet. Fins i tot abans que l'estranya òliba es despertés, el corb va emprendre el vol de nou. Una tanca tota plena de pardals cridaners va atraure la seva atenció. Ui, pardals, això mateix, va pensar. Són alegres i sociables, són exactament la mena de companyia que em cal. I va anar cap allà tot decidit. Es va aturar una mica a part per tal de no resultar molest, a veure si és que els molestava. Un instant després estava tot envoltat de pardals. El corb va estossegar i es va disposar a parlar quan un dels estranys pardals se li va avançar. Quan va ser l'última vegada que em van trinxar un d'aquests virulats? Quan va ser l'última vegada que em van molestar un d'aquests? I l'altre va dir: les coloraines són galindaines, són estrafolàries. Què és això? Vinga, a parell! Vinga, tots a parell! Però què els hi passava a aquells pardals? Que s'havien tornat bojos? Però què estaven fent? Pobre corb! Anaven a molestar-lo només perquè era un corb virulat? Perquè no era negre com els altres corbs? Pobre corb! Va haver de marxar volant superràpid. Caram, els pardals, que pesats, no? Quina poca paciència. El corb virulat va marxar d'aquella inhospitalària tanca de pardals cridaners i va reprendre el seu vol. Va seguir volant fins que va arribar a la vora del mar. Oh, llàstima que no sigui un peix, va pensar. Segur que hi hauria un lloc per mi en el mar, tan gran com és, i profund, i infinit. Mar endins, el corb va veure un vaixell. Ah, va cridar el corb entusiasmat. Seré un corb mariner. Mira quina pinta. Encara té il·lusió, pobre corb. Ai, un esbart d'ocells seguia el vaixell. Alguns eren a la barana del mateix. El corb va anar cap a ells, volant. Que em puc quedar amb vosaltres? Va preguntar. Que no veus que nosaltres som d'una altra raça d'ocell, que no som com tu? Oh, sabeu què eren? Gavines, que per ser tan blanques i tan precioses els hi devia semblar que eren vés a saber què. I com que el nostre amic, el corb virulat, era de colorins, doncs tampoc el volien. Oh, que no ens veus tan blanques, tan guapes. Ai. Sí, ja us veig, va dir el corb, però jo crec que de noble se n'és per dins i no per fora. Ben dit, corb. Els hi va dir que el millor, el més bonic, és el que hi ha dins i no el que tenim a fora, que és el que us deia al principi de la història. Va, se'n va haver d'anar d'aquí. No valia la pena quedar-se allà a parlar amb elles. Una boira espessa va cobrir el mar. El corb virulant no tenia por de la boira. Qui no sap quin és el seu lloc, tampoc no pot pas perdre's, oi? Va estendre les ales i va endinsar-se dins aquella blancor espessa, que el va acollir de bon grat. Allà ell estava bé. De fet, ell no tenia cap problema amb ell mateix, no? I això és el millor. Quan hi ha alguna cosa que ens fa diferents, entre cometes, dels altres, el millor és acceptar-se un mateix. A més, només si aconseguim acceptar-nos nosaltres mateixos, serem capaços un altre dia d'acceptar també les diferències dels altres. De fet, tots som diferents. Que avorrit seria, no? Si tots fóssim iguals. El corb virulat es va aixecar d'un bot, tot espantat. Com? No estava volant? Ara s'ha aixecat de cop? Què ha passat? Jo toco el 2, ja me'n vaig, volant, marxo, no puc més!
Què passa? Estaven tots desconcertats. Què passa? Què et passa, corb virolat? Estaven tots a l'arbre. Que no us volíeu desfer de mi? Ja marxo? Desfer-nos de tu? Ara s'havien despertat tots allà a l'arbre. Va veure les cares lleugerament endormiscades dels altres corbs, que no entenien res del que estava passant. Ui, va dir el corb virolat. Ai, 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 que em sembla que estava dormint. Em sembla que he tingut un somni. Ai, si sabéssiu el que he somiat. Explica'ns-ho, va dir un dels corbs. Ens agrada sentir les històries de por, sobretot quan només són somiades. I el corb virolat els ho va explicar. Sí, va dir molt seriós en Romuald, al cap dels corbs. Una cosa com aquesta, de fet, pot ben passar. Es va fer un silenci. Però no pas entre nosaltres els corbs, va aclarir en Romuald. I conte contat, aquesta història ja s'ha acabat. Ai, això, nens i nenes, famílies, només és una història, només és un conte. Però allò més trist és que aquestes coses passen de veritat. És que les persones a vegades treuen el pitjor d'elles mateixes i aparten a tots aquells que no són com ells, que no pensen com ells, que no es vesteixen com ells, aquells que són molt alts o molt baixets, aquells que tenen el nas més llarg o més curt o que simplement no pensen com nosaltres. I això no està bé, perquè tots estem fets de diferències. I això és el que ens fa tan especials i tan únics. Cadascú som com som i ningú ha de pretendre canviar-nos. I és més, hem d'aprendre a acceptar-nos tal com som. Doncs bé, a veure, senyor Romuald. Senyor Romuald, on estàs? Aquí? T'ha agradat com ho he explicat? Sí? Bé. Escolta, em semblava que eres una mica dolent, al principi de la història. Sí. I a tu, Parrot, t'ha agradat? T'has solidaritzat una mica, amb el pobre corb virolat? Tot i que tu ets sempre així, oi? I el que seria estrany és que tu fossis negre com el corb. És el que us deia, cadascú és com és. Em deixeu que faci una cosa abans de marxar? D'acord, m'han contestat tots dos. Com que avui vaig una mica negra, he pensat que seria una molt bona idea acabar la història. Solidaritzant-me una mica també amb aquells que són diferents. I a vegades les coses que són negres només cal pintar-les una mica per veure-les d'un altre color. I conte contat, ja s'ha acabat. Molts petons voladors, adeu-siau!